Doncs que es convoqui la consulta abans del 14 de setembre del 2014 i que es faci hi hagi o no acord amb l'Estat. És el que han demanat aquesta tarda centenars de persones a la plaça de Sant Jaume, de Barcelona. La coordinadora nacional de la consulta sobre la independència ha convocat la concentració per exigir que el referèndum es faci tant sí com no, tal com va expressar Artur Mas, amb una sola pregunta clara i vinculant. Representants de diversos col·lectius i partits independentistes han dit que l'autodeterminació no s'ha de pactar. Han votat fer una nova mobilització cap a la data en què està previst que es fixi el calendari per la consulta.